Jo pateixo, Nando, creu-me que jo pateixo. No cridis, que et pot sentir la Marta. És que l'hem feta massa grossa nosaltres. Sí que l'hem fet així, no sé com no ens cau la cara de vergonya. No baladregis, que li convé qui a tota la Marta. Ai, tens raó, és que nosaltres no havíem de fer allò d'ajudar a treure el Manelic. És que si no l'apartem al Manelic amb l'embestida que duia pobre del Sebastià. Bueno, separar-los és clar, però no treure'l com un gos de molí i de la seva dona. Mira, jo al costat del Sebastià no m'hi poso més, mal me rebenti. I deixa que entri el Sebastià, que les hi vull cantar clares. Jo també les hi vull cantar clares, i si s'ho pren malament, que s'ho prengui. Encara el Sebastià és aquí fora. És amb el mossèn, i fa unes passes amunt i avall de l'era, si se'l veu que se'l menja la ràbia. Ja em vinc jo, que he corregut tot el camí d'anada i de tornada. Vaja en compte. I encara l'amo em diu que sóc un ganxo. Jo, per què no hi anava a ir si tant li convenia? I on t'ha fet anar l'amo? A que avisés de part seva la Guàrdia Civil, de que hi havia un minyó i que nosaltres l'hem tret, i que es diu Manelic, i que el busquin i el vigilin. Perquè aquest minyó, aquesta tarda quan el treien del molí, l'havia jurat a l'amo que el mataria, i que jo ho havia sentit, com ho deia. Tu has dit això a la Guàrdia Civil? I sí, de part de l'amo. Ja vas ben fresc, te faran anar a la gaia, tancaran amb el jutge. I et faran anar a jurar davant d'un sant Cristo, ja si terres o t'entrebanques. Com Que vas a presidi. Com que jo dic que vosaltres també hi éreu i que ho havíeu sentit, A mi, no m'emboliquis a mi, jo no sé res d'això. Que no senyor, que jo no hi era. gallines més que gallines, vosaltres no hi éreu quan va dir que el Manelic? Doncs jo tampoc hi era.